I acabem amb música. L'Auditorium de Palma va acollir ahir vespre el concert participatiu El Messies de l'obra social La Caixa. Un cor de participants individuals varen cantar algunes parts corals del cèlebre oratori de Handel. L'edició d'enguany s'ha caracteritzat per l'àmplia diversitat del conjunt de participants individuals. Es tracta de persones de totes les edats i professions que formen un mosaic representatiu de la ciutadania que té en comú un interès especial per a la música coral. A més dels 41 cantants individuals, s'hi sumaren 4 corals mallorquines.